Han passat 40 anys i no sé què pensaria ara les tallers. Si pensaria que hem sabut manar prou sobre nosaltres i més en concret segurament si sabrem manar a partir d'ara. Per vosaltres aquests 40 anys del Vicent Andrés Estellés. 40 anys de cul i d'ignomínia, 40 anys de cabotada indigna, 40 anys amb feixí i amb medalles, 40 anys de les penes de mort, 40 anys mamant de la mamella, municipal i espessa, 40 anys de detencions i mut, 40 anys de decrets de tenebres, 40 anys amb els vinos de honor, 40 anys de l'índex de la vida, 40 anys de migració i folklore, 40 anys de fam i vexació, 40 anys de ciris i secretaris, de cull-llepat i sintaxi nefasta, 40 anys de sang continuada, 40 anys no es borren en un dia i cal lluitar i lluitar cada hora, cada moment de la nostra existència i fer sentir l'afany ocult dels ous i no dormir, companys, i no jugar el joc malvat i funest del sambori, tot ple de punts i comes de les lleis. Jo us ho dic amb el cor a la mà. Som poble i hem de retornar al poble, que la prudència no ens faça traïdors. El que ha passat per sempre i hem d'oblidar i pensar el demà. Hem de vetllar el sagrament del poble, els nostres fills i els fills dels nostres fills i pels veïns, les parelles que passen amb un clavell encès entre les dents. Hem de lluitar, hem de manar, manem. Hem d'agafar la paella pel mànec amb brusca mà, amb decidida mà. I mirarem créixer els nostres pobles, rics de futur treballant i cantant, així com creix el ventre en avançar. Manar no és vestir un uniforme de regidor i dir a tot que sí, i presidir tedeums i processons. Manar serà patir amb qui pateix i legislar manaments d'alegria per a tothom i plantar les collites. En una mà del poble, un dematí ha florit una rosa amb un martell i una falç d'alegria.